Com cada setmana, el nostre passeig per la biblioteca, per veure les estanteries, quins llibres hi han i quins llibres ens ha seleccionat avui Maria Barberà, a més de parlar-nos, evidentment, d'aquestes activitats que porta a cap a la Biblioteca Infantil i Juvenil de la nostra ciutat. Maria, bon dia, com estàs? Hola, molt bon dia, com estem? Avui és Maria Collares, ja ho veuran si miren el vídeo. Bueno, i després d'aquest look... Això abans era més discret, perquè per la ràdio no se sabien aquestes coses. Sí, però si mires el vídeo després de les xarxes, veuràs que avui és Maria Collares. Bueno, a part d'això, anem a parlar de les activitats de la biblioteca, que és el que toca. Sí. Bé, doncs demà, dijous, dia 16, no tenim activitat de projecte vincles perquè és dijous jardí. Llavors és un dia en què els infants van a les escoles d'excursió, la majoria, i també per les tardes van a berenar la seva família. Per tant, és un dia que hem alliberat d'activitat perquè pensem que no és el dia per anar això. Però el divendres, dia 17, sí que tenim club de lectura de prelectoescriptura. ¿Vale? Són tots aquells infants que els fem activitats d'acompanyament abans d'iniciar el procés de la lectura. I crec que el divendres és dia no lectiu, també, Crec que no hi ha cole, no? Sí, abans justament ho parlava en Laia, que Laia Orà, de Casa de Luna, que és la que realitza les activitats, i diem, no sé si serà un dia, precisament, que vindrà molta gent, perquè bueno, han estat tot el dia sense anar a l'escola, o, pel contrari, potser fallarà algú, no ho sabem. Serà una mica sorpresa. Esteu a l'expectativa. Però... Exacte. No ho vam pensar, que aquest dia era de lliure disposició de l'escola. Llavors, la setmana vinent, dilluns dia 20, tenim club de lectura Ja sé llegir, que està format per aquells xiquets i xiquetes que ja s'han iniciat en el procés de la lectura i que ja llegeixen contes i novel·les curtes. Tenim dos clubs de lectura perquè és un grup bastant gran i llavors n'hi ha un a les 5 de la tarda i l'altre a les 6 de la tarda. I bé, finalment acabaríem en el dimecres vinent, dia 22, en què hi ha l'hora del nadó. L'hora del nadó és aquesta activitat que fem per a famílies amb nadons no caminadors, en què bueno, disposem tota una sèrie de catifes, amb contes de roba, contes de cartó i amb materials diversos bueno, doncs per a que les famílies puguen compartir un moment amb els seus infants i també amb d'altres famílies, un moment, bueno, podríem dir, de joc i de lectura a la biblioteca. I això és el dimecres, dia 22, a partir de les 10:30 del matí. Molt bé, això és pel que fa a activitats, no? Pues sí. Després de les activitats, què toca? Les recomanacions. Pues anem amb les recomanacions de la setmana. Aquestes són les recomanacions de lectura infantil i juvenil per a la setmana. Ara sí, entrem ja en aquest apartat que tant ens agrada i us agrada, que és escoltar a Maria Barberà relatant els llibres que ens ha preparat aquesta setmana, amb alguna temàtica en especial? Jo diria que avui són llibres diferents, llibres especials. Ah, avui la temàtica és llibres especials. Sí, fantàstic. Sí. Comencem amb una de les novetats de Thule, que és Tu, humà, ets un simi. Llavors, és un llibre que, bueno, podríem dir que parla de biologia i que ens explica que els humans som un organisme metabòlic, que som també un virus, que som una eucariota, que som un animal, un cordat, i llavors va amb unes il·lustracions molt boniques dient quina similitud tenim nosaltres com a humans en tota aquesta sèrie d'animals. No? Molt bé. També som vertebrats, som mamífers, som tetrapodes, som sinàpsid, que això és una paraula que jo no coneixia, i que fa referència a la cavitat cerebral que tenim. I finalment acabem descobrint que tenim un 98,4 i un 99,4% de similituds amb els simis, amb semblança social, conductual, sexual, de desenvolupament intel·lectual i física amb els ximpancers. Molt bé, aquella teoria darwiniana, eh? Sí, que l'home ve del mono i fins aquí hem arribat. I és així. Llavors és un llibre molt ben il·lustrat, inclús les guardes estan molt il·lustrades, amb uns, bueno, així dibuixat amb carbó. I bueno, penso que és un llibre interessant per a totes aquelles persones, no infants gaire petits, però bueno, acompanyats d'un adult, per què no, que els hi pugui interessar precisament aquesta teoria de la evolució. I de ben segur que l'adult moltes coses aprendrà en aquests llibres que van dedicats als nens, però que parlen de coses que nosaltres possiblement ens han passat per alt. Per tant, un llibre que parla de la evolució és que ens recorda que al fi i al cap som virus, bactèries, som animals. Som animals. Més coses.
Mà, una guia completa. Aquest és la novetat de Zahori Books i ens parla del que és la mà, no? La mà humana, des de diversos punts de vista. Comença dient que la mà és l'eina de les eines, aquesta és una frase del filòsof Aristòtil, i a partir d'aquí ens explica, bueno, ens desglossa la mà, els dits, el polze, l'índex, el cor, l'anular, el dit petit, el palmell i el canell, i va explicant, dient que a primera vista totes les mans semblen iguals, però realment no ho són, que cada mà és diferent, ens parla de les línies papilars, de la dactilaroscòpia, de les empremtes digitals, fa una espècie de còmic sobre un crim, no?, que se resol a través de la dactiloscòpia. També ens parla com és la mà per dins, la pell, els nervis, els vasos sanguinis, les articulacions i lligaments, músculs i tendons, els ossos, que també les mans estan per ajudar, no? Perquè hi ha aquesta mà humana que podem donar un cop de mà a la resta, que podem cooperar, que podem recolzar-nos, que podem tocar, que amb la mà sentim i reconeixem. També ens dona bueno, la idea de que per a no envellir tant la pell hauríem de posar-nos crema de mans, cosa que també, bueno, és important. I també ens parla de gestos que podem fer amb les mans, que amb les mans també parlem, que fem senyals i que són senyals que depèn de, bueno, del lloc on vivim, tenen un significat o un altre. Uh-huh. I bueno, també ens parla del braille, de l'alfabet manual, gent cecs i sords que han estat personatges famosos, que amb la mà podem crear però també podem destruir, i bueno, i així tota una sèrie d'explicacions molt, penso que molt originals sobre una mà, no? O sigui, a partir d'un element tan quotidià com són les nostres mans, desgrana moltíssimes facetes. Sí, perquè estem molt acostumats a veure-les, però és la ferramenta de les ferramentes. Exacte. A més, té totes aquestes capacitats que tu has dit, i una, que segurament al llibre no hi parla, que els quiromàntics llegeixen la teua vida. Molt bé, és veritat. A través de la mà. És a dir, imagina el que significa aquest petit apèndix, eh? Molt bé, un llibre interessant. Què més tenim? Tenim El menjador de l'àvia, que és una novetat de Calandraca. En este cas és un conte que ens explica que hi ha una família que es reuneixen en dates importants al voltant d'una taula a casa de l'àvia. Hi han dues taules, la taula dels grans i la taula dels petits, i el menjar és diferent perquè als petits hi ha menjars que als grans els agraden molt, però els petits els hi fan com una mica de fàstic, no? I a mesura que es van fent gran, van passant de la taula dels petits a la taula dels grans. En aquest cas ens explica que hi ha un d'aquests xiquets que passa de la taula dels petits a la dels grans, i en aquell moment s'asseu en una cadira dels grans, que són diferents, claro, i comença a experimentar amb la seva cara, doncs, placidesa, felicitat, tancar els ulls, olora, i comença a fer tot un viatge com si viatgés amb la cadira pel cel, fa cap a una platja, olora este olor de mar i de peix, perquè al davant té un plat de peix cuinat per la seva àvia. I així va desgranant diversos menjars, com per exemple un dels joves que van a Nova Delhi, un mercat d'espècies, i menja pollastre al curri. Una noia, la Rosita, viatja a Verona i menja un risotto amb bolets. Un altre dels joves viatja a Perú per menjar un ceviche. I així a poc a poc va explicant diverses receptes de diferents llocs del món, no? Des d'esta manera tan poètica, bueno, d'esta taula, no?, familiar. I al final del llibre ens parla d'aquestos, bueno, aquestes menjars, podríem dir, que són, doncs, típics de diverses parts. Fantàstic. Del món. La gastronomia onírica, diríem, aquí en aquest llibre, en un pas important de la vida d'una persona, que és el dia que et fiquen a la taula dels grans, en el plat gran i els coberts grans, que diu, jo ja formo part aquí de l'estructura. Sí, perquè hi ha aquell moment a la vida familiar, que encara no ets gran, però que tampoc no ets petit, i això passa a vegades quan conviden, no?, en algun... Estàs al limbo generacional. I llavors no saben on col·locar-te, allò és complicat, eh? Sí, sí. I per acabar, què tenim, Maria? Acabem amb Deliciós o repugnant, fastigosament bo. Un altre també llibre que ens parla de menjars, de l'editorial Mosquito. Aquest títol sembla que l'hagi fet Groucho Marx. Sí. I comencem també amb un viatge. Tenim un mapa de tot el món i tenim a cada lloc del món uns menjars que podríem dir que són fastigosos. Ens explica que el fàstic és subjectiu, perquè depèn on t'has criat,
des de petit t'han adoctrinat en el que és repugnant i el que no ho és. Per exemple, hi ha gent que menja tauró curat o els cargols, hi ha gent que li fa fàstic, o l'estofat de tripes, el formatge amb cucs vius, suc de granota, larves de formiga, testicles fregits de bou, que això es menja als Estats Units i al Canadà. Aquí també se'n menjaven de tripons, eh? O la taràntula fregida de Cambodja, o el cafè defecat d'Indonèsia, un ull gegant eh? De tonyina al Japó, etc. Llavors ens parla de tots aquests olfets d'ànec, no? De França també. Llavors ens parla de tots aquests menjars que podem pensar que són fastigosos si no tenim aquesta cultura, i de com són. Doncs però no, que això et fa pensar, és veritat, el menjar és fastigós depenent de la cultura en la que et mous, sí. Perquè la veritat és que per a gent de fora menjar-te un caragol li sembla una cosa asquerosa, sí. I en canvi a tu et sembla asquerós que es mengin formigues o escarabats frigits, exacte. Que sembla que és l'aliment del futur, per cert. Bueno, esperem que no, eh? Hamburguesa de grill amb ketchup. Quasi que no. Gràcies, Maria. Fantàstics els llibres que avui mos has portat i que hem presentat en aquest espai, aquí a la sintonia de la teva municipal. Feliç jornada. Igualment. Adéu.